Una maniobra com aquesta, amb un avançament enmig de dos grups de ciclistes, és incorrecta i comporta el seu perill. També aquesta, sense deixar el metre i mig de distància obligatori entre les bicicletes i el vehicle. És precisament aquesta la imprudència més habitual amb la qual es troben els ciclistes a la carretera. No obstante, sí que venimos viendo que en los últimos tiempos esa tendencia va disminuyendo y es verdad que ya se empieza a notar una concienciación bastante importante por parte de los conductores. La major presència de ciclistes a les carreteres de Mallorca es fa palès cada any, i més en aquesta època, en plena temporada cicloturista. Cada año cerca de 250.000 ciclistas se desplazan a Mallorca y utilizan las carreteras tanto a nivel profesional, colectivos ciclistas, grupos profesionales que vienen a entrenarse, como gente que en sus vacaciones utiliza una bicicleta para desplazarse. La carretera es el tercer protagonista para una convivencia segura, per això els ciclistes creuen necessària la millora de la xarxa viària amb l'ampliació, apunten, de les voravies. Normalmente un arcén es en torno a un metro, nosotros estamos haciendo arcenes de 1,80 m, 2 m, dependiendo de lo que nos dé la vía. Amb exemples simulats de què s'ha de fer i què no, com ara veus, amb aquest grup de ciclistes dispers damunt la via, la plataforma Plis ha fet una de les primeres actuacions d'ençà que es constituï l'any passat per ajudar a evitar els accidents. El 2016, de les 60 persones que moriren a les carreteres de les Illes, 6 eren ciclistes.